no és en els salaris on trobarem la solució, és en l'aposta per la productivitat, i l'aposta per la productivitat la trobarem en l'aposta pel talent. Actes com el d'avui ho situen perfectament, com ho va situar la configuració de l'ICREA el 2001, o el pla Serra Húnter, que en definitiva han anat afiançant aquest triangle virtuós d'universitat, d'administració i d'empresa.